Bé, el que intentem és sempre nosaltres fer prevenció de lesió. Crec que hem fet un, una feina impecable en aquest sentit, no? i sobretot Pedri, sobretot Pedri, no? amb el tema alimentació, nutrició, però bé, eh, són circumstàncies que a vegades no pots controlar. Eh, bé, jo li he dit, i que és l'última lesió, ja li dit, el que ha de ser positiu, dic és positiu, i que és l'última. Ell ha de pensar que és l'última, que recuperi bé i quan tingui bones sensacions tornar. No és tan greu com es pensava, la lesió i tant de bo pugui tornar aviat per ajudar-nos. És un futbolista molt important per l'equip, pel grup, ja ho va ser la temporada passada i el que intentem és fer tot el possible, ell el primer, perquè per evitar aquest tipus de lesió, però bé, eh, li està passant. No és el primer jugador que li passa, doncs hem de posar encara més els cinc sentits perquè no torni a, a passar. No, però això eh, no és el primer jugador que li ha passat, no? que, que al començament de la seva carrera ha tingut moltes lesions i després no ha tingut mai, mai cap més. No? Bé, són situacions doncs, que potser ell està vivint una situació que no li toca, no? tenir tanta pressió amb tanta poca edat no és fàcil de gestionar. No? Llavors, ell ha de pensar que és l'última lesió, que es recuperi bé i que sigui positiu, res més. Eh, jo crec que hi ha un tema també doncs, de, de que ell eh, s'ha de convèncer amb si mateix de que es recuperarà i ja estarà bé, però no li veig problema, no és el primer jugador que li ha passat.